Hola, benvingut, benvinguda a un altre vídeo de formació. En aquesta pàgina has après com d'important és crear un bon clima d'aula perquè els teus alumnes estiguin en les condicions adequades per rebre i donar feedback. En aquest vídeo descobriràs 5 exemples basats en l'eina Mentimeter per ajudar-te a connectar amb els teus alumnes durant tota la sessió, des que comença fins que acaba. Som-hi! Primer de tot, necessitaràs que els teus alumnes estiguin centrats. Al principi, pots llançar una pregunta oberta i preguntar-los què recorden haver après en l'última sessió. Això t'ajudarà a destacar els punts clau de l'última classe i, alhora, assegurar-te que estan seguint bé les classes. Abans de començar amb el nou contingut, probablement vulguis identificar els coneixements previs que els alumnes tenen sobre el tema que tractaràs. I quina millor manera de fer això que amb un núvol de paraules de resposta curta? Els núvols de paraules són una forma fàcil de tenir una representació visual d'en quin punt es troba el grup. Durant la teva classe, és una bona idea fer que les teves presentacions siguin interactives per mantenir els teus alumnes connectats, especialment en explicacions llargues, i veure com les estan seguint. Integra les teves explicacions en preguntes de resposta múltiple o a escales ràpides dins la mateixa presentació. Utilitzar una eina com Mentimeter que permet mostrar la presentació, fer les preguntes i mostrar els resultats significa que es poden integrar de manera fluida, sense perdre temps innecessari. Per acabar la classe, pots llançar un formulari de feedback. Pot ser un quiz breu i directe per preguntar què han après, què és el que més els ha agradat o què els agradaria aprendre a les pròximes classes. Finalment, pots preguntar com se senten els teus alumnes abans d'acabar la classe. Pots llançar una pregunta d'emoticones per veure com s'han sentit després de la sessió. Si comences a aplicar alguns d'aquests exemples, segur que començaràs a crear un clima de classe que convidi els teus alumnes a participar. Recorda que la participació sempre ha de ser voluntària i mai sota pressió. Eines com Mentimeter, que permeten mantenir l'anonimat, són genials per reduir la pressió de grup i fomentar la participació de tots els alumnes. Esperem que t'hagi estat útil i que provis alguns d'aquests exemples. Ens veiem en el següent vídeo! Created using Powtoon.